LC Paper 1881 és una paperera de Besalú que, amb el nom, ja deixa clar que arrossega un segle llarg d'història a la llera del Fluvià. Coneguda com la Confianza, ja no és en mans dels fundadors, però al capdavant hi continua una família de llarga tradició paperera de Girona. La seva és una història d'innovació tecnològica constant i d'obsessió per l'estalvi energètic. A principis dels 90 ja van instal·lar una central de cogeneració. En aquests moments produeixen 12 megawatts d'energia elèctrica cremant gas i en fan servir 6. Utilitzen el vapor de la combustió del gas per assecar el paper, però encara necessiten més gas per generar més vapor i per això treballen per instal·lar-hi ben aviat una caldera de biomassa que els permeti ser energèticament autosuficients. Tot plegat amb un objectiu, la rebaixa de la factura energètica, que té un valor mediambiental molt clar, però també una repercussió en el compte de resultats. Estem obligats a fer-ho, estem obligats a innovar permanentment i no només això, sinó a invertir permanentment. Si no fem salts, no hi ha guanys de productivitat i no superem la competència internacional. El fet que una empresa redueixi la seva dependència exterior d'aquests recursos és una estratègia intel·ligent a mitjà i llarg termini, per suposat, no? I pot suposar uns estalvis immediats, alhora implantem un ecodisseny que ens fa necessitar menys recursos, un impacte immediat en la nostra producció, no? El nostre compte de resultats. Des de 1981, Joan Vila n'ocupa la direcció general i tècnica i això, assegura, ha fet que LC Paper hagin tingut sempre molt clara la inversió en tecnologia. Format com a enginyer a França, té especial interès en l'eficiència energètica i l'estalvi de recursos. El 2009 van entrar al mercat del tissú i l'última innovació que ha impulsat és la fabricació de paper d'una sola capa. Nosaltres podem fabricar una capa amb igualtat de prestacions amb 30 o 29 o 28 grams, amb la qual estalviem 4, 5 o 6 grams. Estalviem fibres, estalviem energia, estalviem aigua, ens porta a tenir un producte que realment té molt menys recursos, per tant, un menor preu. Un exemple clar de desmaterialització des de l'origen del producte. Menys matèria amb el mateix confort, tot i que no sempre és fàcil fer arribar el missatge. Per això fan obres d'ampliació a la fàbrica per instal·lar-hi una màquina que els permeti tallar el paper d'una capa i comercialitzar-lo ells mateixos en el mercat espanyol, que té molt interioritzat que en el paper tissú, com més capes, millor. En aquests moments, només un 10% de la producció és paper d'una capa i tot s'exporta a mercats com el francès o l'americà, molt acostumats a fer-lo servir. L'any que ve, però, volen arribar al 30% de la producció i tot plegat preveuen que els permetrà augmentar la facturació dels 38 milions d'euros actuals als 70 milions en els pròxims 3 anys. Si veurem tots els fabricants de paper tissú i de qualsevol producte, que no tardarem molts anys, que tots tindran el seu valor de CO2 associat al producte, al càlcul. I nosaltres ens hem avançat molts anys a tot aquest moviment. So if governments start taxing waste or emissions, non-renewable resources, then very quickly this situation would change in favor of companies moving to a circular economy simply because they make more money that way. És fonamental que hi hagi una col·laboració público-privada entre l'administració i les empreses per canviar la forma com dissenyem, com produïm, com venem i com consumim els nostres productes. Anem a un camí on la gent difícilment podrà pujar els salaris, per tant, el poder adquisitiu anirà minvant i l'únic camí que tenim tots plegats per fer, i que és obligat que el fem, és abaixar els costos de les famílies, abaixar els costos amb habitatge i abaixar els costos evidentment amb tots els productes. Com es fa això? Fabricant diferent i sobretot fabricant amb molta menys matèria prima. Però és que en un món que el anem fent tan tecnològic i amb tant de soft i amb tanta programació, seria ser idiota que aquesta intel·ligència no la féssim servir justament per baixar el consum. És a dir, que no seria intel·ligent. En l'estratègia de la desmaterialització, la tecnologia pot tenir, doncs, un paper clau.